Com sempre, després de preguntar al ministre de torn, ens va quedar la mateixa preocupació. Tots ens han dit sempre el mateix, que en 2019, a finals, finalitzava la concessió de l'explotació, però quan li preguntàvem al ministre Ábalos, com també vam fer al ministre La Serna, que què pensaven fer a partir del dia 1 de gener del 2020, el silenci, l'ambigüitat, que ens feia temer el pitjor. Que no siga de peatge, que el que es diuen, no vol dir que no es contemplen altres opcions de gestió privada. I pensem, òbviament, que ja està bé de crear beneficis per als amics a costa de les infraestructures dels valencians. Recordar que UCD va prorrogar de manera injustificable l'explotació, que el PSOE va prorrogar de manera injustificable l'explotació privada i el peatge i que el Partit Popular també va fer el mateix de prorrogar l'explotació privada i el peatge en el seu temps. I no es posen com a excusa els diners, perquè al mateix temps que es diuen que no hi havia diners per a rescatar l'AP7, se dedicaven a fer autovies majestuoses que continuen anant buides per tot l'Estat o a destinar milers de milions d'euros a rescatar autopistes radials que ningú usa. Es convida a que les usen avui dia i veuran com van buides. El govern, quan vol, sí que posa la mà a la caixa per atraure bonificacions i excepcions, com ha fet recentment en Catalunya. Curiosament, un ministre de Foment valencià aprova les bonificacions per a l'AP7 en el tram que discorre en Catalunya i no per al País Valencià. Ha fet promeses, però de moment s'han quedat això de promeses. No són efectives encara. Per tant, nosaltres exigim demanar deixar de tirar diners públics, perquè pensem que amb una AP7 gratuïta i de gestió pública estalviarien accidents i sinistrabilitat en les vies paral·leles. Demanem prou de variants, prou desdoblaments i prou projectes que destrossin el territori. Ábalos es deia el passat ple que no hi ha nada gratis, i ho sabem. L'AP7 mai ha sigut gratis, l'han pagat, l'han tornat a pagar, l'han tornat a pagar i l'han pagat fins a la necessitat. No és així gratis, té un cost ambiental i econòmic grandíssim i mentre una empresa privada fa un negoci en l'AP7, els valencians hem pagat i repagat fins a la necessitat. Per tant, no és gratis. No demanem cap tracte de favor, demanem que acaben amb el maltracte que han sofrit els valencians. Comparem amb les altres infraestructures que hi ha hagut a la resta de l'Estat i veurem com al País Valencià hi ha hagut un maltracte especial. Si hi ha diners per a rescatar autopistes que ningú usa, també hi ha d'haver per a rescatar autopistes que s'han pagat 4 vegades i que continuen sent les més rentables de l'Estat. Per tant, demanem que es deixin d'exprimir-nos. No estem parlant de regals, parlem de l'AP7, no de màsters de la Juan Carlos. I, per tant, presentem una moció que exigís que no hi hagi cap pròrroga, cap explotació privada baix cap concepte, cap nou cànon, eurovinyeta, peatge pla, peatge en l'ombra i cap forma de gestió que no sigui la purament pública. Exigim que la concessionària entregui en òptimes condicions la conservació. També exigim el rescat immediat, en especial en aquells trams de l'AP7 on pugui actuar de ronda de circunvalació o continuï existint punts negres en les seues carreteres paral·leles. I demanem també que sigui el Ministeri que redacte de manera urgent els projectes per a connectar l'AP7 amb els municipis pels quals discorre. No volem esperar al 2020. Per tant, demanem prou d'espoli, prou de maltracte i prou de discriminació respecte a altres territoris. No és temps de promeses abstractes, és temps d'acords ferms. No volem ambigüitats com les del ministre Ábalos l'altre dia, volem ja, per fi, un acord ferm entre totes les forces polítiques per a que s'acabi aquesta situació. Únicament, i per a finalitzar, que s'acabi el temps, un titular. Ahumar logra un beneficio de 114 millones en su penúltimo año de explotación de la AP7. Los gastos de personal de Ahumar han disminuido un casi 40%. Per tant, amb bonificacions parcials, com les proposades, Ahumar enguany continuarà incrementant el seu benefici. Nosaltres volem ja l'AP7 gratuïta, l'AP7 pública ja, i pensem que hi ha prou de maltractar el País Valencià. Per tant, els animem a que tots secunden esta moció perquè pensem que es de justícia. Gràcies. Agradecer a los 3 grupos que han presentado enmiendas, explicar que únicamente vamos a aceptar la del Partido Popular, parece raro también a mí, pero bueno, agradecer al Partido Popular su cambio de postura, cuando aquí reiteradamente habían votado en contra de estas medidas. Cuando nosotros presentamos enmiendas a los presupuestos generales del Estado y pedíamos actuar en la AP7, votaron en contra, por tanto es un paso adelante. Entendemos que bonificar únicamente en parte y no pedirle rescate
Es un paso atrás, pero ante o todo o nada, pues pensamos que el acuerdo será muy positivo, porque sobre todo lo que acordamos aquí es que no haya ningún tipo de sorpresa, que no haya ningún tipo de gestión privada. Por lo tanto, agradecer al Partido Popular que se haya sumado a esta propuesta que venimos reivindicando, que cuando estaban en el Gobierno no la aceptaban, y pensamos que es un paso importante que vamos a salir todos beneficiados. Al PSOE en ningún momento hablan de la gestión puramente pública, hablan únicamente de que los usuarios no tengan que pagar ningún tipo de peaje, pero eso no descarta que la Administración pueda hacerlo. Y es precisamente el problema que veíamos en la intervención del señor ministro, que no descartaba la gestión privada, aunque los usuarios no pagaran peaje. Por lo tanto, pensamos que su ambigüedad, en este caso, pues, no es lo que necesitamos en este caso. Señorías, sometemos a votación la moción consecuencia de interpelación del senador Mulet, del Grupo Parlamentario Mixto, con la incorporación de la enmienda aceptada del Grupo Parlamentario Popular. Comienza la votación. El resultado de la votación es presentes 236, votos emitidos 234, sí 174, no ninguno, abstenciones 60. Queda, por tanto, aprobada. Señorías.